En aquest tema parlarem del control i de l'aplicació del dret del treball i de la seguretat social. Per tant, parlarem bàsicament d'administració laboral i del que suposa la inspecció i sanció de l'administració laboral i, per altra banda, del que ja és els procediments a la jurisdicció social en reclamació dels drets de treballadors, empresaris i del respecte de la legislació vigent. Com a administració laboral, bàsicament parlarem de la inspecció de treball i de seguretat social, aquest és un òrgan instituït per garantir el compliment de la normativa laboral. La distribució de competències entre l'Estat i la Comunitat Autònoma amb la Constitució del 78 va fer que aquesta fos una competència compartida ja des del 78, donat que les Ciutats Autònomes tenien possibilitat d'executar la legislació estatal en aquesta matèria i eh, recentment en el cas eh, de Catalunya també s'ha produït una eh, modificació i és que amb l'aprovació de l'Estatut del 2006 s'ha creat un òrgan unitari d'inspecció de treball eh, i seguretat social de Catalunya. El 1997 va ser la primera vegada en què es va establir un sistema integrat, però ha sigut amb l'Estatut del 2006 on s'ha posat en marxa aquest nou sistema. En concret, l'1 de març del 2010 es va fer efectiu el, servei, el traspàs de serveis de l'inspecció de treball i del seu personal a la Generalitat de Catalunya i, per tant, ara hi ha una inspecció unificada, que és la Inspecció de Treball de Catalunya. És el servei públic que depèn del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya i que patent doncs, vigilar i fer complir les normes d'ordre social en matèria laboral, tant sigui de prevenció de riscos laborals com també el tema d'ocupació, el tema de contractació de persones estrangeres, la gestió de les cooperatives i totes les altres formes d'economia social. El Servei Públic d'Inspecció en Matèria de Seguretat Social a Catalunya resta sota, la, sota el que és el Ministeri de Treball això no ha estat traspassat. És a dir, malgrat tenir un òrgan unitari, per una banda tenim la inspecció de treball, que és la que depèn pròpiament de la Generalitat de Catalunya, i per l'altra banda tenim la inspecció de seguretat social, que continua depenent del Ministeri de Treball, però es funciona a través d'un organisme integrat. El model organitzatiu, a més a més, s'ha acabat de concretar amb la llei de l'Agència Catalana d'Inspecció de Treball, que defineix aquest organisme com un organisme autònom amb caràcter administratiu i que és el que ha de batllar doncs, pel compliment de tot el sistema de prevenció, seguretat, riscos laborals i totes les inspeccions que afectin en matèria laboral.